ahora sí no bueno pues eh, vamos a ir prosiguiendo para, para entrar ya en en el final de, de esta jornada pero un final que no queríamos que fuera un, un camino sin salida, sino que, al contrario, como os comentaba esta mañana, el título eh, de esta conversación o, o de esta presentación que vamos a escuchar ahora acababa eh, diciendo la cita exacta de Camus, que es la única manera de que se abran las puertas. Y eso es lo que hemos o que esperamos que nos abran las puertas dos mujeres, sin duda de universos muy diferentes, como es el de Karima Shadu, artista visual, y el de Agnes Jobet, eh, poeta y actriz. Os dejo con ellas. This is not on, no. It's not Hello. Mike? Can you hear me? Yes. yes? Okay. Hello, good evening. I want to thank you all for being here. And uh, also, many thanks to Sandra for the um, invitation. The Liberty of Truth. One always finds one's burden again. But Sisyphus teaches the higher fidelity that negates the gods and raises rocks. He too concludes that all is well. The struggle itself toward the heights is enough to fill a man's heart. Camus. The more adversities I face, the more I grow. Not only towards fulfilling my life's potential, but on a level of evolving and gaining momentum. And within that momentum, to be still enough to receive the wisdom of one's intuition. I have learned to realize that adversities bring us closer to discovering the truth about who we are. That is especially true when we use these challenging instances as opportunities for growth. Believe me, it's easier said than done. I like to think that I've mastered the art of staying calm in the eye of the storm, sometimes even finding humor in the whole situation. Once the initial hit subsides, I relax into the unknown and allow life to steer me. From this place of least resistance and receiving, I find myself not desperate for a resolution per se. But eager to understand what juicy life lesson I'm in for. And it's important to know that this isn't a passive space, but rather a deeply conscious and aware space. And from this place, one is able to find some sense of joy. That hour, like a breathing space, which returns as surely as his suffering, that is the hour of consciousness. And each of those moments when he leaves the heights and gradually sinks towards the lairs of the gods, he is superior to his fate. He is stronger than his rock. Camus, the myth of Sisyphus. Sometimes we lie to ourselves in order to placate ourselves from the discomfort we're feeling about any particular thing or situation. But if we are not constantly seeking truth, we stagnate. And this is where a deep sense of unrest and dissatisfaction sets in. But inasmuch as it is uncomfortable to feel the heavy, irritating, niggling, or whatever it is, it is this feeling that we're required to lean into in order to move towards feeling the opposite. But I suppose this resistance that we might feel. Is knowing that the minute that we confront the truth, we set about an unavoidable and uncomfortable dismantling. And nobody wants that. As Camus says, there exists an obvious fact that seems utterly moral namely, that a man is always a prey to his truths. Once he has admitted them, he cannot free himself from them. One has to pay something. In the moments that we lie to ourselves, we might allow the opinions of others to override our own, to the extent where we are living for them rather than ourselves. I have come to realize that the opinion of others above one's own is perhaps a sign that one is not living towards their fullest potential. And uncovering what is at the root of this cause is quite simple. We already know, our intuition tells us. So, intuition is at the heart of truth. It is our guiding compass. When you're honestly leading your life from, a pla from this place, that is, upholding your values above anyone else's, seeking your own happiness and fulfillment first before tending to another's, healing trauma, then the opinion of others shouldn't matter so much that you decide to stay in a job that doesn't bring you joy. Or a marriage that does not meet your needs, or live from a place of fear rather than curiosity and love. I've found that it does help to be somebody who isn't risk-adverse, and a spirit of adventure is also useful. I'm told that living this way is a luxury, and I agree. It is an absolute luxury that I've had to cultivate for myself out of a myriad of seemingly sour experiences. You could play. Uh, I have some film stills that we could play alongside um, me talking, and then I'll share a little short excerpt of my work at the end. The video now? No, the uh, the slides, the pictures, yeah. We have a problem with that. Okay. Oh, we can Change skip the that side. then. Oh, okay. We can skip it. It's fine. Yeah. <laughs> oh, okay. Oh. No. Nope. Okay, should, we, should I carry on, yeah? yeah? The labor of resilience. I'm gonna quote Camus again. <laughs> the workman of today works every day in his life in the same tasks, but it is tragic only in the rare moments it becomes conscious. Sisyphus knows the whole extent of his wretched condition. It is what he thinks of went um, during his descent. if the descent is sometimes performed in sorrow, it can also take place in joy. i make films about labour in west africa and the diaspora, specifically nigeria, where i'm from. and i don't consider myself a documentary filmmaker per se, but the impartiality to which i present my subjects lends others to think otherwise. When I consider my practice, I understand that its intrigue is in this somewhat objective approach. Looking at a recent work like Plateau, this is where the slides would come in. Oh, they're here! Yeah. Magic. <laughs> <laughs> um, looking at a recent work like Plateau, where I explore tin mining in Nigeria's Jos Plateau State, we can, yeah, we can show. Skip through. And though the subject matter and historical context is triggering, the conceptual approach of the work, such as the roving camera movement, creates a distance and also an intimacy. And in this ambiguous space, the viewer has an almost tangible view into the world of these miners, but at the same time, they're unable to grasp it in its entirety. Labor is a difficult subject, especially when it's black bodies laboring on screen. To speak one's truth, or any truth for that matter, takes courage. I remember once partaking in a seminar some years ago in the, in the United States. It was my first time in the States, and as a black African living in the motherland, as they referred to the continent, I was somewhat naive to the experiences of African Americans. Countries that I make work in, such as Nigeria, are considered developing. And in this context, labor is ubiquitous. It is something one frequently encounters. In my work, I consider labor in an empowering way. I view it as a practice towards independence. But this fell on deaf ears at this particular seminar. They were outraged that I was not so focused on the race of the workers. Or the fact that they were even physically laboring at all. But I was more concerned with conceptual sentiments of filmmaking, such as an exploration of space, of rhythm, of pace, a playfulness, even. When I think of works like Makoko Sawmill, where I probe in the space of the camera with two blue sticks, it's a work that I made about eight years ago. So I wasn't very popular at this seminar, and I was fine with it. My work isn't for everyone. This perspective takes a certain confidence, and that confidence requires regular nurturing and affirming. Because when you go against the grain and you hold a conscious vision of how you wish to participate in the world, truth and its resilience becomes your backbone. Thank you. wurum-wurum esi will dey akwai pie <inaudible> retu-retu da ya in the wurum-aka biye-me tintin Yep, yip ya si the wurum ajude and fanisho say amma tushak da ya si very important eleted yip

tani na we wurum ka kwa ra'arai du wurum a su kyau su go wurum a su kyau rayu kada ku tsirume yin mama ike ka kada ho chai dufuga ka ho giya ka rayu rayuwa yabda ya wal dagwi dagwi anon ye retu dia ra yu kogwa kuma no de buru mase kada hujur rum yin yin ngamu plateau. plato ka hujura vo duk padi jede de buru mase buru mi adara saya me huru vog niri keng de ye vog niri la veritat s'ha de construir com l'amor, com la intel·ligència. Per mi el trampolí primer és el desig de posar les paraules al servei d'una transformació, de col·locar-les al vell mig de la condició humana per fer-la cruixir. Pot ser per intentar resoldre-la. Tot i que la tasca, sabem, la consciència ens diu que és impossible sí anar cap a ella. Intent treballar des de la premissa aquí i ara, com avui us comentava abans de camí, que, que deia avui i ara, no? Aquest aquí i ara, aquesta immediatesa, aquesta veritat absoluta a cada moment. A cada moment, acció a acció, acció física o acció verbal, paraula escrita o paraula dita, la construcció de la veritat, una veritat en el pla artístic, implica procés, compromís, implica entrega, acceptació d'aquest desequilibri. Construir la veritat com un procés de recerca per comprendre el món, la, condic la condició humana i el diàleg entre ells. Refer el món, desplaçar-lo, arrossegar-lo, estirar i empenya, la responsabilitat de tot creador, qüestionar, dinamitar, desconstruir el món servit, el pensament acceptat, l'espai emocional que hem acondicionat per viure el nostre dia a dia, la nostra vida comuna, i emprar el poder transformador de la paraula per anar a un altre lloc, evitar una altra veritat. Veritat entesa pot ser com un espai, com l'hàbitat artístic on ens puguem sentir violentats i protegits alhora, a fi de permetre'ns, a nosaltres mateixos permetre'ns, el nombre més gran de persones a la comunitat sencera revolucionar la nostra persona al complet, el nostre cos i el nostre pensament. Anomenar capacitat o intent de ser dignes. Estim l'acció dramàtica. D'ençà que era un infant i encara no, no sé d'on va néixer aquest vincle. Crec en l'acció verbal. L'exigència de la necessitat de, de, donar opció a la confecció d'altres veritats, aquests altres mons. La possibilitat de fer-ho. I també la tria de cada un d'anar cap en aquesta possibilitat. Escollir el gran misteri. Aquest perpetu anar i venir de mi mateix cap als altres que em forja com a artista, com deia Camí. Que també ens forja a tots, a cada un de nosaltres, al col·lectiu, també tan anomenat avui, aquesta jornada. Ser una persona lliure que té l'opció d'entrar a un teatre contemplar l'escena i permetre de manera activa, perquè n'és una tria també, permetre aquesta transformació col·lectiva. El teatre ha de projectar la realització col·lectiva del pensament d'un home, deia. Com més fort és l'impuls de creació, més pols aixecam en el camí de pedaç. Deixam al darrere el caos d'una explosió, una estrella que col·lapsa, vermella, com el foc d'aquesta llengua que anela el coratge dels prodigis. I escric, com una més. Som filles d'uns temps que només deixa carnatge parat a taula. I escric, com tantes d'altres, som mares d'uns temps que s'alimentaran d'altres feres. Aquesta veritat s'ha de construir, l'entenc com una veritat viva, que batega, que conceps, que gestes i de la qual n'has de tenir cura. L'has de surar, l'has d'alimentar, obrir-li camí, acompanyar-la i, sobretot, t'hi has de comprometre. Beckett advocava pel sentit de profunditat. Deia, la tendència artística no és una expansió, sinó una contracció uns anys abans de tenir la meva filla, que ara just eh, fa poc n'ha fet un, jo ja la somiava a ella, l'analava, la pensava, la construïa i també la temia. Tema la vida, és que no m'ho podia creure. I per ventura mm, va ser un presagi perquè al final em van obrir el ventre, desperta, sense anestesi, per poder-la treure. Tema la vida, com, com en aquell moment m'era impossible entendre-ho, com podia tema la vida? Com era possible? Si pràcticament tot el que m'havia sustentat a mi vitalment era precisament aquesta tria, crear. Crear. I ni tan sols sabem qui som. Crear és una tasca misteriosa, meravellosament aterridora, et transforma la manera de sentir, de percebre, de mossegar, d'estimar. Crear és la voluntat suïcida que a vegades té la consciència. És un espai temps profund que t'enfronta al tot. Un combat aferrissat amb les idees. He viscut, i segur que és un espai molt comú entre els presents, en una constant espiral que centrifuga tot allò que som, tot allò que pens o imagino a cada moment com un vòmit de paraules, imatges i accions constant, que mai es conforma, que mai resta satisfet. I cíclicament també sol arribar el desig de silenciar per un temps tot aquest gruix que es converteix algunes vegades en renou. On recorre per no defallir? D'on veure per no renunciar? De quines fonts els misteris, els mestres, els col·lectius. Tornar a la vida, construir la vida, parlar de la veritat, de construir la veritat, jo l'entenc com posar-se al servei de construir aquesta vida artística que ens possibilita un reneixer constant. Des del meu jo, més conscient que ha de créixer i desenvolupar-se, fins a la foscor més tapada que necessita curar-se. Com deia Gaubau, aquesta la bellesa de les ferides, necessita alliberar-se, necessita desaparèixer. I com es pot gestar, concebre, acompanyar, tenir cura o comprometre's si no és des de l'amor? Com es fa, si no? L'amor com a motor de salvació. Totes aquestes paraules, amor, veritat, vida, com moltes d'altres, necessiten una quantitat ingent i generosa de compromís. Gairebé de fe en elles. Per construir-les, o si més no, per encaminar-se a construir-les, per encarar-se a la tasca, només puc dir que constantment has de recordar que tot plegat és estar al servei d'alguna cosa més gran que tu mateixa. Al servei d'una història, o d'un aspecte social, o d'un personatge, o d'un Parlament, o d'un vers, anomenem-ho com ho necessitem anomenar, però el servei d'alguna cosa molt més gran que tu mateixa. I aquesta cosa conté en ella mateixa el poder de transformar, de moure la vida en totes les seves estructures, emocional, la vida intel·lectual, la vida física. Els físics quàntics diuen que res es toca, que res a l'univers fa contacte, que només hi ha moviment i canvi. La vida necessita moviment. La veritat necessita moviment per estar viva i continuarà a ser veritat. L'amor es mou també per moure'ns. I pot ser sí que ens aferram a la tasca de transformar perquè rebutjam el món tal així com és. Jo l'esperava ella, la meva filla, amb un amor infinit. I de cop, tot allò que jo necessitava per arribar aquí, per ser un nom, era incapaç de donar-li una sola paraula. el pànic darrà en la tria, però també va fer que revisqués amb mi el coratge de voler crear-li un món d'on no vola desaparèixer. I tímida va arribar una primera lletra surant a la meva llengua.. L. Lola. Et sostenc. La teva fragilitat em veça els dits. Admir. Em mires. Somric. Somrius. El crani obert per creuar el llindar cap al nostre món. Per arribar arribam amb el crani obert. I s'ha de mantenir l'aposta de la fe... en aquest camí de construcció quan ens ofegam sota la mentida, quan estem arreconats contra la paret, com deia Camí. Mantenir-la amb tranquil·litat, també va dir. Jo, en aquest sentit, potser apostaria més per donar lloc a la violència que conté l'acte creatiu, com encoratja fer-ho en Bogart. Ella parla de violència perquè l'acte creatiu requereix prendre decisions i el compromís cap a alguna cosa, diu. Comprometre's és una elecció, una elecció comprometre's, perdó, a una elecció se sent com una cosa violenta. És la sensació de botades d'un trampolí molt alt. Se sent com una cosa violenta perquè decidir suposa una agressió contra la inèrcia de la natura. I per construir aquesta altra veritat, acceptes la travessia infinita de la recerca de la pròpia veu, d'aquest sedàs humà a través del qual pren un sentit i no un altre l'univers invisible que amaguen les paraules i que es manifesta en l'acció artística on et llances. Som actriu. Pot ser actriu que juga amb la poètica de les paraules, actriu que pot ser massa atrevida, es llança a escriure les rèpliques d'alguns personatges. Som... I per construir aquesta altra veritat, des d'aquest ésser que estima amb passió desmesurada el seu ofici, acceptes la carrera d'obstacles que s'interposa al davant, a cada passa. Cada projecte com un procés de lluita, i només la certesa violenta de no voler renunciar a la tria per combatre absència de pressupost o precarietat de les contractacions o les condicions inversemblants sovint dels distribuïdors, acceptar la carrera de fons i la violència salvàtica de l'entorn, combatre els prejudicis sobre l'ofici que exerceixes, els tòpics i l'increïble desconeixement que es té sobre la feina que fa una actriu, també la superficialitat que sobrevola la mirada general, que s'ha construït d'allò que ha de ser una actriu. Aquestes altres veritats també són construïdes. Llavors, la intel·ligència és una altra aliada inseparable del camí. Construir la intel·ligència entesa com el camí de l'esforç, de la perseverança, de l'estudi, el fet de nodrir-se constantment, l'experimentació, la recerca, l'entrenament constant del teu instrument, la teva ment, el teu cos, l'experiència de vida. Leona Di Marco, una italiana afincada primer als Estats Units i després a Mallorca, ens deia sempre «Enjoy to be a child again». O Christian Lupa, que parla de l'actor com el transportador de somnis, si un actor deixa de ser un transportador de somnis, diu, deixa de ser actor. Tots els mestres miren cap allà, cap a estar atent i disponible per construir altres veritats. Per ser un sedàs per on s'escoli la vida i sigui una altra veritat que pugui ser alguna cosa pels altres. I aquesta dinàmica com una constant de vida artística. Sí, la veritat s'ha de construir, com l'amor, com la intel·ligència. I l'artista es compromet a la construcció, que per destruir d'ignorància atrevida o de maldat el món ja en va molt ple. I d'aquest compromís naixerà, per exemple, pot ser un, una pel·lícula, pot ser una fotografia, un poema, o el primer paràgraf d'una novel·la que ens permetrà presentar-nos pot ser una, nida, una nina adolescent que mira fixament als ulls de son pare, per exemple, que és director d'una marca tèxtil molt important del seu país i que després d'una discussió a causa de la fast-moda, aquells ulls d'adolescents diuen la veritat, papà s'ha de construir, com l'amor, com la intel·ligència. O d'aquest compromís potser naixerà un poema o una dansa que ens farà somiar en el que fou el nostre primer amor, perquè aquesta dansa, aquest poema, ens presenta un octogenari, potser, que vas a la mà de la seva amiga de la infància en un llit d'hospital, i amb una basada a la mà, una basada com de comiat, li diu Aina, la veritat s'ha de construir com l'amor, com la intel·ligència. O pot ser un conte ens aboca el despatx d'un advocat que, mirant-se els ulls, després de guanyar un cas d'un client que ell sabia culpable, es mira els ulls i així ho xiuatja, així ho xiuatja ell mateix amb una veu una mica tremolosa, la veritat s'ha de construir com l'amor, com la intel·ligència. Pot ser un text humil com aquest, entre la poesia i els meus pensaments a la deriva, pronunciat en una petita illa enmig de la mà mediterrània, pot intentar fer-vos arribar el meu agraïment per l'encontre, per l'aprenentatge que m'heu regalat durant aquesta travessia i l'enriquiment d'esperit i de coratge creatiu. Sí, cal construir calça construïda, la veritat. Gràcies. Pues eh, no sé, a mí retumban las, las palabras todavía. No sé si, si alguien quiere dar alguna sensación o que o entre vosotras algo ha resonado en estas... Eh, karima, a lo mejor en las palabras que ha dicho Agnes o... No sé. Hay una persona... Ah, perdona. Anés, ets una gran actriu, però no sabia que escrivies tan bé. <ríe> <ríe> És un plaer, t'ha sentit també, xines. Has estat un plaer grandíssim. Gràcies. Gràcies sí, sí. per aquest regal. Sí. Sí. Gràcies per assistir i, i per quedar, perquè um, després de la jornada llarga i veiem que, que, a vegada, que la gent començava a estar inquieta, gràcies per, per quedar en aquesta <laughs> també darrera xerrada. Do mm. you want to say something or? Well, uh, thank you so much, um, Agnes. Just I was in Struck, <laughs> I was struck by Um, you know your, your words on your on your daughter. Um, you know what you said about the anticipation of her, and the fear that you also had bringing her into the world, and how you navigated that. Uh, we spoke a little bit over lunch, of course, and so I had that at the back of my head. Um, and I found such beauty and truth in your words. Um, me also being um, a new mum myself. My son is just a few months younger than yours. And I hadn't realized this actually, but I also felt the same way. Um, and so, yeah, your words really resonated with me. What stuck out for me also was when you said that truth must be built, right? Must Something along paraphrasing. And I had a little voice in my head that was niggling, niggling at me, and I was like, well, no. Yes and no. Yes, uh, every perspective is right because it's a perspective, right? It, it, you know. Um, but for me, something about it didn't entirely ring true. I feel like we are born inherently with with the truth, and that we, for those of us that listen inwardly, and really lean, lean in to what's within us, we slowly or whatever pace. takes for us, we find that truth. Um, and I, yeah, I, I wonder what you, what you think about that, whether that also rings true for you as well. Sí, quan, quan Sandra m'ha va proposar a parlar a partir d'aquest títol, eh, era una gran convidada, era, era preciós, però era monumental i, i, i gegantí, també, a, a aquestes grans paraules, com començar s'ha dient, la veritat s'ha de construir. A més, en un món creava també la eh, doble cara d'una moneda, perquè era totes les veri, veritats que construeixen, aquelles en les que estem d'acord i en les que no. Llavors, eh, era una manera com de, de repetir aquest construir, la, veri, la veritat s'ha de construir en tant de creadors per... per primer per mi molt important eh, crear des de la veritat, és a dir, no crear des de la falsedat, no crear des d'allò que no creus, des d'un de, de, punt impostat, des d'un punt form únicament formal, sinó crear des d'un lloc en, en què tu, per això parlava de compromís, t'ha volguts comprometre i posar eh, tot, totes les teves eines que, que cultives com a creadora en els llargs temps en el servei d'una veritat entesa com, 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 un, com, com una peça, com una obra o com un espai eh, en què l'art pugui transformar a la resta, en què entre tots puguem compartir i transformar-nos. Eh, és vera que comentàvem eh, aquest espai de, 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 de la vida. M'alegra sentir, igual que hem comentat abans mínimament amb, amb una Marta, eh, aquesta cosa d'escoratge de, de o veure una conferència que, que, que moltes creadores venguem amb infants. Eh, perquè també és, una, és una, una veritat que hem de poder construir, que és eh, l'acompanyament i que la vida també continua. Les nostres professions, nosaltres com a treballadores, eh, la nostra professió és molt difícil tallar el cordó, eh, no fem vuit hores de feina, llavors la nostra experiència vital, la nostra cultivació de tot, de, de ment, de cos, jo, jo, f, cultives el teu cos perquè el poses també en el servei, no com algú que se'n va a un gimnàs, que està estupendo que la gent se cuidi, però no com algú que se'n va a un gimnàs per tonificar únicament. Llavors, des de la cosa més petita i diminuta, en el fons té un, un, un tant per cent d'implicació a la nostra vida artística i està en el servei de la nostra tria vital. Llavors, per això, és vera que la reflexió de o, o, curar aquestes, com deia, aquesta bellesa de les ferides, com per mi, crec que aquesta frase m'haurà fet la teràpia a mi, potser abans que en el generador de la frase, um, perquè és molt necessari eh, abraçar-ho i, i com dèiem des del col·lectiu, aquesta comunitat d'avui, d'aquests dies, a mi m'ajuda a, a donar-li valor a aquesta nova realitat. Creo que nos vamos a quedar con, con estas palabras, ¿no? que yo creo que de alguna manera, de manera efectivamente muy diferente, pero cada uno avisa abierto ¿no? eh, esas puertas que, que queríamos abrir hoy para mañana seguir con eso, ¿no? tener también esa voz desde el teatro, para seguir mañana hablando de esos espacios de creación que nos aportan esa luz, que nos intentan insuflar ese aire o ese amor, como nos lo ha podido decir Agnes esta noche, así que os esperamos mañana a las 10 para seguir con la edición de este año. Gracias a todos por esta mañana y por esta tarde. Gracias.